Bon dia. Avui l'himne i el salm són a la pàgina 20, dilluns de la primera setmana. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Crist, esperança dels pobles, reneix la llum, la por se'n va. Vos sou el sol que no té posta, guieu els nostres passos vacil·lants. Crist, vida eterna dels homes, comença el jorn, torna el delit. Vos sou paraula sempre nova, doneu sentit al nostre vell camí. Crist, estendard de victòria, un nou esforç se'ns ofereix. Vos heu trencat el jou de l'home, doneu-nos un coratge compromès. Crist, camí dret cap al Pare, la nostra fe pot trontollar. Vos, gran pastor de la ramada, maneu-nos a les aigües immortals. A vos us imploro, Senyor, escolteu el meu clam a trenc d'alba. Escolteu, Senyor, les meves paraules, acolliu el meu anhel. Estigueu atent, defenseu-me, Rei meu i Déu meu. És a vos que imploro, Senyor, escolteu el meu clam a trenc d'alba. Us exposo el meu plet de bon matí i em quedo esperant. Vos no sou un Déu que es complagui en la maldat, no acolliu el dolent a casa vostra. Els qui viuen obcecats no resisteixen quan vos els mireu. Detesteu els amics de males arts, extermineu els mentiders. L'home fals i sanguinari, Senyor, vos l'abomineu.
i em prosterno ple de reverència davant del santuari. Guieu-me, Senyor, vos que sou just, perquè hi ha qui em vol mal. Feu-me planar el camí que obriu davant meu. Als seus llavis no hi ha sinceritat, guarden al cor la intriga. Sota la seva llengua fal·laguera hi ha un sepulcre obert. Se n'alegraran els qui es refugien en vos, us alegraran per sempre. Empareu-los que puguin celebrar-ho, els qui estimen el vostre nom. Perquè vos, Senyor, beneiu el just, el vostre favor el protegeix. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. A vos us imploro, Senyor, escolteu el meu clam a tremp d'alba. Déu nostre, lluem el vostre nom gloriós. Sou beneït, Senyor Déu del nostre Pare Israel, des de sempre i per sempre. Són vostres, Senyor, la grandesa i el poder, la glòria, l'esplendor, la majestat. Perquè al cel i a la terra tot és vostre, i són vostres els regnes i amb els seus sobirans. Vos doneu la riquesa i els honors, teniu la sobirania sobre tot el món. Està a les vostres mans donar força i valentia, fer créixer tota cosa i confortar-la. Per això us enaltim, Déu nostre, i lluem el vostre nom gloriós. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Déu nostre, lluem el vostre nom gloriós. Adoreu el Senyor, s'apareix la seva santedat. Doneu al Senyor, fills de Déu, doneu al Senyor glòria i honor. Honoreu al Senyor
les aigües. El Déu majestuós fa esclatar la tempesta. Ve el Senyor sobre les aigües torrencials. El tro del Senyor és potent, el tro del Senyor és majestuós. El tro del Senyor estavella els cedres, estavella el Senyor els cedres del Líban. Fa saltar el Líban com un vedell i el Sirion com la cria dels braus. El tro del Senyor fa espurnejar flames de foc. El tro del Senyor arremolina el desert. Arremolina el Senyor el desert de Cades. El tro del Senyor arremolina l'alzinar i escorça les boscúries i el seu palau tot canta glòria. El Senyor té el sol i en les aigües diluvials i seu el Senyor rei per sempre. Que el Senyor faci poderós el seu poble, que el Senyor el beneixi amb el do de la pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Adoreu el Senyor, s'apareix la seva santedat. Qui no vulgui treballar, que no mengi. Us escrivim això perquè sentim dir que alguns de vosaltres viuen desvagats i a més de no treballar es posen on no els demanen. A tots aquests els ordenem i els recomanem en nom de Jesucrist el Senyor que treballin en pau per guanyar-se el pa que mengen. I vosaltres, germans, no us canseu de fer el bé. Pels segles dels segles, sigui beneït el Senyor. Pels segles dels segles, sigui beneït el Senyor. És l'únic que fa meravelles, sigui beneït el Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, pels segles dels segles, sigui beneït el Senyor. El càntic de Zacaries a la pàgina 5. Beneït sigui el Senyor, Déu nostre. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic, per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels
dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal. Mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Beneït sigui el Senyor, Déu nostre. Enaltim Crist, ple de gràcia i de l'Esperit Sant, i supliquem-lo amb confiança. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant. Concediu-nos un bon dia en pau i sense pecat, perquè al vespre us puguem lloar contents i amb el cor pur. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant. Que la vostra amabilitat reposi damunt nostre, doneu encert a l'obra de les nostres mans. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant. Feu-nos veure la claror de la vostra mirada i protegiu-nos avui amb la vostra mà poderosa. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant. Mireu amb benvolença els qui s'encomanen a les nostres oracions, ompliu-los de tot bé corporal i espiritual. Senyor, doneu-nos el vostre Esperit Sant, perquè en Crist hem esdevingut veritablement fills de Déu, gosem dir. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Senyor, preveniu els nostres actes amb la vostra inspiració i continueu-los amb la vostra ajuda, a fi que totes les nostres obres
tinguin en vos el seu principi i per vos arribin a la seva fi. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Que us beneixi Déu Totpoderós,